Vinc d'una terra on les bèsties són dominades per l'home. Una terra en la que els nens caminen amb els gegants i els diables dansen amb el foc. A la meva terra s'alcen castells d'homes que caronen el cel. Jo vinc d'una terra que respira dintre meu. Una terra que m'acompanyarà fins al meu últim alè. Reus, Sant Pere 2012. Benvinguts al resum setmanal de Reus a Prop Notícies. Avui, com veieu, estem al Museu d'Art i Història de Reus, tot aprofitant que el dimarts es donava el tret de sortida a l'any Fortuny. I envoltats dels quadres de l'artista reusenc, comencem l'informatiu. Una setmana marcada pel primer aniversari del pacte de govern entre Convergència i Unió i el Partit Popular i per la decisió de l'empresa IKEA d'ubicar-se definitivament a Tarragona. Per tant, aquest govern que represento i que presideixo, el que ha fet quan ha arribat va ser agafar i intentar pujar el tren que ja estava en marxa d'IKEA a les nostres comarques i pujar al furgó de cua, per pujar-hi. Així responia Carles Pellicer a les declaracions d'Andreu Martín, portaveu del PSC, que acusava el govern municipal de no fer la feina ben feta i fracassa amb les negociacions amb IKEA. Pellicer afirmava que els socialistes no tenen vergonya i ha recordat que la decisió de la multinacional sueca d'anar a la ciutat veïna es va prendre el 15 de desembre de 2010. Jo diria que no tenen vergonya perquè l'han perdut fa temps, la vergonya, i una irresponsabilitat gran quan a aquella ciutat tothom sap ja tots els racons. Saben ja que ens han deixat un endeutament de 401 milions d'euros, 37 milions de factures per pagar, i encara jo vaig dir a la Ferreria que hauríem de fer és amagar-se una llarga temporada que hivern i anar a l'estiu perquè fa calor, i crec que tot això és realment esperpèntic l'oposició que està fent el PSC. Carles Pellicer ha aprofitat la resposta sobre IKEA per parlar de Metrobacesa i assegurar que aquest projecte costarà molts diners a la ciutat. Al final haurem de donar responsabilitats polítiques pel tema de Metrobacesa, això ja arribarà al seu moment, però ho estudiarem perquè el tema és gordo, allò que diu és gordo. I és tan gordo que lamento que tinguin tan poc coneixement. Escolta, Metrobacesa és un problema que era molt gros, que la ciutat se'n veurà perjudicada durant molt temps gràcies a la seva mala gestió. El dimecres, la Cambra de Reus va presentar el Club Cambra, una plataforma de negoci dirigida a les empreses. L'acte va omplir de gom a gom al Palau Bofarull, on també es va realitzar la conferència de l'expolític i advocat Miquel Roca. Amb aquesta iniciativa, la Cambra de Comerç de Reus posa en marxa una nova trajectòria com a resposta al Reial Decret aprovat pel Govern Central el desembre de 2010 que perjudica l'estat econòmic de les cambres. No sé, ja ho veurem, però en aquest moment el 40% de les exportacions de tot l'Estat funcionen i vehiculen per aquest corredor del Mediterrani. El divendres, Fira Reus acollia el tercer Fòrum de Comerç i Serveis de la Costa Daurada organitzat per la Secocet. Tractava, entre d'altres temes, la formació en el món del comerç, els top manta i es feia pública l'aplicació per a smartphones Shopping Costa Daurada. Parlem amb Sergi Albarran, delegat de la Secocet. Doncs hem realitzat una aplicació força extensa, força àmplia, amb la qual introduïm tots els comerços de la Costa Daurada, de les poblacions que donen sobretot servei al turisme, i on combinem aquesta dualitat de turisme amb el complement de l'oci i del comerç, perquè creiem que el nostre comerç dintre d'aquesta demarcació depèn molt del turisme, i a l'inrevés, que creiem que des del comerç podem aportar molt com a destinació turística, amb un comerç de qualitat i donant a conèixer totes les possibilitats que tenim al comerç. Aquesta setmana s'han iniciat les obres de remodelació de la plaça de la Patacada de Reus. Tindran una durada de 3 setmanes i està previst crear una zona pavimentada envoltada de floració i fulla decorativa. El dijous, el Saló de Plens acollia la tradicional donació de sang institucional organitzada amb motiu del Dia Mundial del Donant de Sang. Recordeu que donar sang és donar vida.
perquè penso que és un deure altruista amb els altres i que si un dia me passés a mi m'agradaria que també en donguessin per mi i al principi que et fes als altres el que t'agradaria que et fessin per tu. Reus serà la primera ciutat de Catalunya on s'oferirà el Batxillerat de les Arts, del Circ i del Gest. L'Institut Gabriel i Ferrater oferirà el proper curs d'aquesta nova especialitat en la modalitat de les arts, fruit de l'acord entre l'Ajuntament de Reus i el Departament d'Ensenyament. I com us hem dit al principi, aquest dimarts es donava el tret de sortida a l'Any Fortuny, amb una conferència d'Àngel Carbonell, especialista en pintura del segle XIX i professor de la Rovira i Virgili. Volíem saber més coses sobre els actes que realitzaran per celebrar el 175è aniversari del naixement de l'artista, tot parlant amb Joaquim Sorio, regidor de Cultura. Evidentment nosaltres hem d'intentar almenys aquest any que es conegui a tot arreu, que se sàpiga tota l'evolució que va fer i la gran pena d'aquest senyor va ser que va viure només 36 anys, perquè si arriba a viure una mica més jo crec que fa una... No jo i els estudiosos de Fortuny de veritat et diuen que hagués sigut la gran revolució de la pintura. Carles Tuella, comissari dels actes de l'Any Fortuny, donava més detalls. Essencialment és un programa pensat perquè en participi tota la ciutat. Aleshores, des del Centre de Lectura, que farà una exposició bibliogràfica, el Bravium Teatre, que farà una escenificació pels carrers de Reus de la ruta de Marià Fortuny, des del Círcul, que farà una taula rodona amb un posterior sopar per parlar de la figura de l'artista, des de l'Associació de Concerts, que programa un concert extraordinari dedicat a Fortuny, des de l'Associació de Veïns, que programa una gincana popular per la ciutat de Reus amb motiu de l'Any Fortuny, els Amics de Reus, una altra exposició. No em voldria deixar cap cosa, el programa està editat i es va presentar el dia 12 al Saló de Plens de l'Ajuntament. Això és tot, esperant que comenceu a gaudir dels actes previs a la Festa Major. Bona setmana i fins la propera!